Els mitjans de comunicació informaren que plouria molt per la comarca. No obstant això, les autoritats no havien dit res, així que ania al meu camp situat vora el camí vell de Terol. Volia collir unes taronges. En 2 setmanes estaria la meva filla a casa. Es deia Meritxell. Vivia a Canàries amb la seva parella Hugo. La tirava molt en falta, especialment des que fa uns anys en deixar la meva dona. Eren les 3 de la vesprada. Eixe dimarts no feia classe. Vaig omplir el cabàs. Quan em dirigia a la furgoneta, un intens tro va sorprendre'm. No plovia. Per si de cas, m'afanyia a travessar el pas que comunica Albalat amb Estivella. De sobte, vaig sentir un fort soroll. En girí, una riuada venia pel Palància cap a mi. Ja era impossible creuar el llit. Ràpidament, vaig anar a Albalat. Passé per un carrer d'adossats. Vaig mirar per l'espill. L'aigua s'introduïa pels carrers. En aquell instant, una veu des d'un balcó em cridà. Va dir-me que entrara a la casa. Tancaren la porta, però l'aigua continuava entrant. Tots dos enfilaren les escales per a salvar-nos. Isquérem al balcó on estava la seva parella. Es deien Manolo i Mar. Allí descobrirem una visió dantesca. L'aigua discorria amb un nivell de 1,5 metres. Baixaven trastos i mobles. Se sentien crits, molts crits. Em va colpir el pas d'un carrer d'infant quasi nou. Pensien en el nadó i en la mare. Vaig enviar una fotografia a la meva filla, però ja era massa tard. La comunicació està allà. Els fanals s'apagaren. Els 3 decidiren pujar amb unes mantes a la teulada. Amb l'arribada del dia, varen ser conscients de la gran desgràcia. Una densa capa de fang cobria tot. Baixàrem. Isquérem al carrer. Costava caminar. No ens atrevíem a parlar. Ens dirigiren cap a la plaça. Ens detinguérem en la font i alçaren la vista. Varen descobrir que pels altres carrers entraven veïns i veïnes callats i desorientats. Prompte es va omplir aquest espai urbà. Instintivament, ens donaren les mans formant una gran cadena humana. De seguida començàrem a aplaudir. Mentre les llàgrimes queien dels ulls a nosaltres, Tere, l'alcaldessa, va arribar amb el policia local. Va dir-nos que anàrem pels carrers per a comprovar si hi havia passat alguna desgràcia personal. 2 hores després, acabà la inspecció del poble. L'alcaldessa va contar-nos que, fetes totes les comprovacions, no existia cap persona accidentada ni desapareguda. Estava avisat el govern perquè auxiliara la població. En la resta del camp de Morvedre no hi havia cap municipi afectat amb tanta intensitat. Tornaren, després d'eixes paraules, a aplaudir amb intensitat. Sense tardar, vaig iniciar el camí cap a Estivella amb la idea de portar pales. Desitjava ajudar Mar i Manolo. En arribar al meu poble, tot era normal. En una curta distància es trobaven 2 mons completament diferents. Agafí el que podia necessitar. En arribar al pont d'Albalat, vaig trobar-me centenars de persones de la comarca que tractaven d'entrar en graneres. De sobte, els carrers foren ocupats amb gent jove que tenia ganes d'ajudar. Al cap de poques hores, l'exèrcit va arribar. En una setmana, Albalat va tornar a ser la que era. Les cases recuperaren la normalitat. La planta baixa de Manolo estava neta. Tingueren sort que l'alcaldessa avisara pront les autoritats. Fórem afortunats perquè el president ordenà desviar l'aigua del riu a temps. No ho sabia, però no havíem estat abandonats. Eixa nit varen arribar Meritxell i Hugo. Plorien veure'ls. En les llàgrimes es mesclaven la tragèdia viscuda i el desig de trobar-nos. Ells ho sabien. Ens proposaren sopar el 24 de desembre amb Mar i Manolo. Sense avisar, portàrem el nostre arbre i els adornaments que teníem a casa. Immediatament, els llums il·luminaren el balcó i l'estel de l'arbre va lluir. En el moble, muntàrem un belén que havia portat de Canàries. No recorde millor nit de Nadal que aquella. Des de la mort de la meva parella, res havia sigut igual. Pareixia que la seva llum estava il·luminant-nos. Nadal va ser de nou Nadal.